Aquí a Castellfollit vam celebrar la segona jornada de la Copa Pirineus i gràcies a Déu anem molt bé, ja que hem pogut ampliar l'avantatge que teníem respecte al segon de 118 punts, que és el Besalú, i ahir la vam augmentar 180 punts més, és a dir que són uns 300 punts que ens donen molta tranquil·litat per poder seguir la feina i ja començar-nos a marcar uns altres objectius, perquè ja tot sigui dit, 300 punts, perdre'ls amb les 4 jornades que queden, ho veig difícil. ¿Tienes otra pregunta? No has explicat res més d'ahir. Quanta gent hi havia, quants clubs, espera un moment. Vale. Mira, ahir doncs, aquí a la piscina que s'ha fullit, hi va haver-hi el club d'acció que s'ha fullit, que era el que organitzava la jornada, i a més ahir van participar el Club Poliesportiu Sant Joanenc, el Club Poliesportiu Flaçà, la CEC de la Jonquera, el Besalú Club Natació, i també el Santa Coloma de Farners. Som 6 equips que ens reunim i fem una lliga d'estiu de 6 jornades, una a cada piscina. Llavors, això es divideix en unes sessions de tarda i o bé d'un de matí. Nosaltres i a la Jonquera ho fem a la tarda i la resta dels equips ho fan al matí. També hem de dir que aquests equips, el conjunt de tots els equips, més el públic, aquí a la piscina vam concentrar, com podreu veure les imatges, un nombrós públic, no solament d'esportistes, sinó de gent que li agrada la natació, gent que li agrada passar un bon moment mirant esport, i vam tenir quasi 500 persones aquí a la instal·lació municipal. Mira, de destacar el que és la jornada en si a nivell del nostre club, a part de molt bons resultats de la mainada en general i a nivell individual, que això ajuda, ens anima molt, perquè veiem que el treball que s'està fent diari amb la mainada té els seus fruits, veiem que a nivell personal la mainada està baixant les marques considerablement. Però destacaria sobretot el relleu de 4% estils absoluts, un relleu format amb esquena per l'Albert Villalta, amb braça l'Adrià Sorribas Tomaset, la papallona en Toni García i el crol en Suleiman Mohamed, que varen baixar 3 segons del rècord que anteriorment hi havia al club, que feia uns 3 anys que no es batia el rècord de 4% estils. I això demostra el treball que s'està fent, el nivell que tenim, i és un relleu absolut que encara pot baixar més, perquè és, tot i que són nois grans, entrenen, i això vol dir que els irà la natació i a més s'identifiquen molt amb el club natació.